Avui tinc el gust de presentar-vos un poema que va escriure Ricard Miravete i Iscla. És un poeta que va néixer a Barcelona l'any 1971 i a part de poeta és filòleg i crític literari. De fet, té publicats 8 llibres de poesia fins ara i ha escrit crítica literària a diaris i revistes culturals. També té un blog on hi escriu literatura, que des del 2007 va mantenint viu aquest blog, i és director de la col·lecció Poesia 3 i 4 des de l'any 2016. Tot seguit ens recitarà un dels seus poemes i intentarem fer-ne una lectura que, com sempre, en poesia serà, en aquest cas, la lectura que jo en faig de forma molt lliure i també haig de dir que ell m'ho ha permès i que si volem saber què és el que realment vol dir, li hauríem de preguntar amb ell, però la poesia té aquesta màgia, té aquest poder de transformació en les persones i de dir-nos el missatge ocult que només de forma individual cadascú de nosaltres li sap trobar i que és vàlid, segurament, només per nosaltres. El poema que ens recitarà el Ricard, escrit per ell mateix, porta el títol d'Esdeveniment i pot semblar que és prosa poètica, però no ho és, són versos espaiats que s'acosten a la idea d'aforisme o de versicles. I ens comença a parlar que tinguem confiança i ens parla d'un rierol, i el rierol forma part de la natura i quan hem de tenir confiança en les coses hem d'estar en silenci, en aquest estat com de consciència amb un mateix per poder prendre decisions. I ens parla també d'estar trencats, no? Com partits entre el que és el somni del que és una mica la realitat que estem vivint. I és que en moments de presa de decisions és important prendre aquesta consciència perquè realment si ja sapiguéssim i ja ho tinguéssim tot clar, tampoc tindríem necessitat d'introspecció. Sí que és cert que la necessitat d'introspecció pot ser una pràctica regular i que mica en mica la vagis necessitant, però moltes vegades quan necessitem tenir aquesta confiança és perquè hi ha coses que d'alguna manera ens trenquen, com diu el Ricard per dins, ens fan tenir aquesta fractura i hem de saber distingir el que volem per nosaltres mateixos, aquesta part del somni, per poder prendre les decisions de la forma més adequada per nosaltres. I el que succeeix quan ens escoltem, quan respirem, quan inhalem, quan meditem i respirem pau i expulsem allò que no ens serveix, expulsem aquesta nosa que ens diu el Ricard, ens diu escup la nosa, tempta la rosa, tempta't a tu mateix, tempta els teus desitjos, projecta allò que vols, fes-ho realitat a través d'aquests pensaments positius, temptant aquesta rosa i fent-la bocins dins la teva boca, assaborint el moment, assaborint aquest ara i aquest aquí. I a través d'aquesta mirada a l'altre, percebo com el Ricard també ens deixa veure que podem fer veure als altres de la seva pròpia evolució personal quan fa referència al cim que neix dins d'una altra persona, com les emocions d'aquella altra persona la sobrepassen i mirant-nos dins els altres, fent de mirall dels altres, també podem créixer a nivell personal nosaltres mateixos.
I quan realment en siguis conscient i escupis aquesta nosa que tens dins, prendràs consciència que no pertanys enlloc i que pertanys a tot arreu al mateix temps. I una vegada i una altra ens repeteix que confiem i que confiem també en la foscor, en els moments que no hi ha llum, que ell en parla amb la metàfora de la neu. No passa res si no hi ha neu, no passa res si hi ha foscor. Confiem. Confiem que estem en el camí correcte. Confiem que malgrat hi hagin només uns bocins de llum i no hi hagi neu, aquesta foscor ens conduirà a la llum que hi ha dins nosaltres mateixos, i la percebrem al final del camí i la farem nostra, i veurem que no pertanyem enlloc i pertanyem a tot arreu, i som un tot, i deixem de ser un per formar part d'aquest tot. I des d'aquesta consciència, des d'aquest estat de consciència amb un mateix, seguirem confiant en que tot anirà bé. Confiem, un rierol. Si de cas invenció, ho pots saber encara més. Mig partits, l'error i el somni, la sorda corda del sentit. Recorda. De no escoltar s'encripta la lluna. Velocitat extrema, llum. Allò immòbil no respira tampoc. Gotims de llum encara. De més amunt el so de l'èxtasi, mentre la petja dels dits fulgeix. Recorda. Escup la nosa, travessa l'hora, tempta la rosa, a bocins la desfàs a la boca, elevació, però que no travessa l'hora, mans i peus a terra abraçant-se, confiem. Puc ser tu? Sóc allò immòbil que no respira, mirant-nos. Deixa'm tocar-te dins. Portes infantesa o massa neu a la mirada. Veus el cim que et creix a dins? T'omple i et sobrepassa. Recorda. Mitja lluna t'amaga, l'altra t'escup la nosa. Arrossega l'esguard i tempta la rosa. Ja no serà ficció. Creus en el temps que portes davant teu? És consciència de l'enlloc. Fes teva la fosca, el no haver-hi, la neu. Confiem.